Instrucciones. Instrucciones. I com si no n'haguéssim tingut prou la setmana passada, en Jair Domínguez torna amb una altra llanterna. Sí, nois. Què ha passat? No, és que les estic tornant a llegir les instruccions d'avui i no... Home, la de la setmana passada... A entendre-les, eh? La setmana passada hi sortia la bruja de la massagista. La bruja del massagista, sí. Exacte. Sí, que encara no sabem què és. Avui vam per aquí als 13, eh? Parlarem d'un producot que ens envia el Josep Díaz. Mm-hmm. Diu que és una llanterna, però no dona més pistes. D'acord. Potser és una llanterna màgica i no vol que sapiguem què té a les seves mans. Amaga informació, en Josep. Només sabem que és una eina... Fabriqué a Xina. Molt bé. Això ja t'ha donat moltes pistes, eh? Segur. Comencem, la introducció que fan ells és Característics productor. Bé. A la part en castellà, eh? Sí, hi ha sí, tantes, sí, sí. Hi ha tantes acs intercalades que no pots entendre-ho, eh? Però quina mena de traductor no tenen? Sé, que els surt tan malament. No ho sé, però de veritat que sembla un captcha per fer-te soci d'un web, aquestes instruccions, eh? Comencem amb la primera frase que diu... És una mica redundant, potser, a veure, eh? A veure. Diu... El producto es una nueva ciencia y tecnología y productos de alta y nueva tecnología. Queda clar que és d'alta i nova tecnologia. Queda clar que és high-tech. Sí, una cosa que fa llum, eh? No oblidem, una llanterna, eh? Que crec que el foc, quan el van descobrir, també en feia. És lo següent, el foc, eh? Ja, en la humanitat hi ha roda, foc, llanterna. Ja està. I després Telecinco. Ja està. El punt número dos és... Se puede iluminar solo la puesta en ritmo. Compte, no sabem si és bo o dolent, això. No. No sé si et limita, la puesta en ritmo, o si, no sé, si et fa ballar, si has d'anar en marxa perquè funcioni. No sabem, perquè ja us dic, no tinc la fotografia de la llanterna. Dedueixo que és una llanterna de mà. Que no sigui com unes maraques que quan mous la llanterna, no saps, per l'energia cinètica, sí, la transforma clar, en llum. Clar, dos és maraques, una cosa molt avançada. Dos maraques amb una dinamo de cotxe. Ara. Amb bateria, per il·luminar una mica, com el mòbil, com la gent que intenta fer llanterna amb el mòbil, amb un Nokia. Ai, sí. De veritat, eh? Dels antics, dels antics. Sí, que tengo el iPhone con función linterna. Bueno, pues, felicitats, eh? Aneu fent servir la función linterna, aneu, sobretot, al segle XXI. El dia que us cremeu la mà, ja m'ho explicareu. Punt número 3. No necesita poder no contaminación del medio ambiente bajo noise and health. Això és un grup heavy, no? Això últim. Sí, crec que sí. Noise and Hell. Eren taloners de Dragon Force. Aquells, de veritat. Mira aquí el cantant. Sabeu que... Que no és marica, però parece... No, bueno, és allò que són els heavies, que porten els cabells llargs i tenen la veu fina. I van molt senyits, són una mica les pantojas del metal, eh? Però bueno, aneu al tanto. Punt número 4. Paraules una mica en anglès, també, perquè no us perdeu. Comparing con las linternas puede several veces en ascensor. Tampoc sabem què pinta l'ascensor. No, realment no. No sabem si és una part de la llanterna. Ah, que no és un ascensor a dins. Ah. Com per pujar i baixar les piles, no sé. Piles de recanvi. Segurament, una mena... Sí. Una mena de... Mecanisme... D'una molla, o han traduït molt lliurement la paraula molla. Podria ser. Això. A vegades ho fan com a primavera i a vegades com a ascensor. Molt bé. No se sap mai. A veure. Punt número 5. Con permanentemente utilizado esta antorcha de la salud que puede beneficiar la palma de su mano. Molt bé. Poders curatius. Poders curatius. Ja comencem amb la bruja massagista. En aquest cas, agafes la llanterna i és positiu per la palmell de la teva mà, que és una part que tenim molt descuidada. Ella curava amb uns iogurts que feia unes ventoses al front de la gent. Sí. En aquest cas, el palmell de la mà. Doncs bé, no sé si recordeu que estem parlant d'una puta llanterna. És veritat, no me'n recordava. Sí, tens raó. Aquí ve l'últim fragment d'instruccions. Espero que amb això quedi tot claríssim. Ara. Comencem amb la paraula Armand Stretching, que pot ser el nom d'un actor de telefilms. Sí, i tant. O un dels especialistes secundaris. No és un d'ells? Sí, l'Armand Stretching. Armand Stretching, hombro y la circulación de la sangre a fins de permitir que sus manos relax promote su cerebro con posición de la memoria y salud. Por favor! Però ara ja ha tocat tots els òrgans. Compte aquí, eh? Perquè la paraula pràcticament alemana relax promote ens hauria de fer pensar que estem amb una eina que
no? Possibilita, sí, sí, no sé, que tot vagi millor a la nostra vida, no? Quan el complement directe és Cerebro. Cerebro, sí, sí, sí. Exacte, complement de gent, Cerebro. Doncs, molt de compte amb aquesta llanterna. I tant. Ja buscaré les... fotos, buscaré fotos. Buscarem fotos, penjarem les instruccions si les tens disponibles, Jair. I no descartem que apareguin més llanternes a les instruccions. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, sur. I deixa un comentari.